La nova llei agrària dona importància a l'activitat del pagès com a generador d'aliments i no a l'urbanisme. Després de 2 anys de l'actual llei agrària, el govern se centra a modificar alguns aspectes i a potenciar-ne d'altres. Volem que aquesta llei posi l'accent en protegir els pagesos i com han de protegir els pagesos, protegint els recursos que permeten aquesta activitat. El govern vol limitar les activitats complementàries a la pagesia, per tant, les activitats agroturístiques s'hauran de regir per la llei de turisme. Pel que fa a la transformació i comercialització d'aliments, es manté la venda directa i s'incorpora el concepte de venda en circuit curt. Entenent aquella venda realitzada per productors o agrupacions de productors directament en el consumidor o a través d'un sol intermediari. Amb el pretext que el sòl rústic és per a l'activitat agrària, per primera vegada el govern obrirà la possibilitat que es pugui exigir a qui generi pressió sobre aquest sòl, fent-ne un ús atípic que compensi el sector agrari. Per exemple, un camp d'una fotovoltaica que compensi part de la seva activitat, ja que es dona en sòl rústic, en poder continuar l'activitat agrària. Seria un exemple, com puguin ser activitats d'una benzinera que es posi en sòl rústic o de qualsevol altra activitat que es posi en sòl rústic que no és un ús típic. El que fem aquí és obrir una porta en aquests mecanismes de finançament de l'activitat agrària. Per una altra banda, s'obligarà a tots els propietaris de sòl rústic a complir la normativa de sanitat vegetal a fi d'evitar que la manca de cura pugui representar un focus d'infecció per a les produccions agràries, com és el cas de la xilella fastidiosa. La nova norma també reconeixerà el paper de la dona en la pagesia. No podem entendre les explotacions agràries sense entendre el rol que ha jugat la dona històricament i el rol de l'explotació familiar. L'avantprojecte de llei especifica que no s'autoritzaran sembres de nous transgènits a les Balears. Tots aquests seguits de modificacions i incorporacions en el sector agrícola i ramader es preveu que siguin vigents a principi del 2018. Des dels sindicats agraris ja anuncien que presentaran al·legacions a aquest esborrany de la llei agrària. Demanen que no s'adoptin mesures precipitades i es consensui el text. Des de Saja i Unió de Pagesos volen que aquesta nova norma sigui pràctica per al pagès i que es tingui en compte tots els sectors. Des de Saja també critiquen que l'esborrany inclogui el concepte d'agroturisme només per a aquelles construccions amb més de 55 anys d'antiguitat. Necessites interès general. Com va quedar? Qualsevol... El sector agrari és lo prioritari. No l'hem de criminalitzar i, mentrestant, tapar molts els ulls amb altres usos que no són propis del sòl. Nosaltres demanem que sigui una llei agrària que contempli eines, totes les eines possibles, totes sense descartar ne cap, sense prohibir ne cap, per activar el sector agrari i no protegir-lo, potenciar-lo. Nosaltres el que demanem és precisament que no frisin, és a dir, que s'agafin el temps que sigui necessari perquè no facin coses precipitades, sinó coses que quedin durant els anys i que comptin en el màxim consens del sector.